El poder té com a objectiu controlar tots els espais de la vida. Tots els espais de la vida. Tot el que fem els homes, les dones, el que vol el poder és controlar-lo. I una de les coses que fem els homes és comunicar-nos. Hi ha moltes formes de comunicar-nos. La impremta és la que va ser, la que va permetre, la que va ser el sistema que va afavorir l'expansió d'aquest coneixement a diferents llocs del món de manera molt més ràpida, de manera molt més clara. I llavors, clar, aquesta capacitat de comunicació, d'arribar a molta més gent, havia d'estar sota control del poder. I aquest control del poder es va exercir de moltes maneres. Es va exercir de moltes maneres al llarg de la història. En el cas de la impremta, és a dir, el control sobre qui imprimeix, sobre quan ho fa, què fa, és una qüestió que sempre va intentar controlar l'Estat. No podia imprimir qualsevol. De fet, hi trobem a la història uns documents que estan impresos de forma il·legal, que evidentment els feien els mateixos impressors que imprimien de manera legal quan volien explicar coses que no eren factibles des del punt de vista polític del moment, doncs ho feien d'una altra manera. I sempre ha passat igual. I el poder sempre intentar controlar tots els mitjans de comunicació. Sigui la impremta, sigui posteriorment la ràdio, sigui posteriorment la televisió i actualment les xarxes socials. És a dir, tots els llocs on la gent diem el que pensem sobre el món en el que vivim, sobre la gent que ens governa, sobre els companys, sobre la família, sobre els amics, sobretot, això el poder ha de controlar-lo. Per què? Perquè controlant la informació, controlant el que diem les persones, d'alguna manera el que intenta és controlar-nos a nosaltres mateixos i mantenir l'estatus quo, la situació en la que viuen, la situació de poder que aquesta gent té. Hem parlat d'un aspecte que és el control de la informació. L'altra qüestió del control de la informació, que això que et diré ara no deixa de ser control de la informació, és la banalització de la informació. És a dir, recorre a una informació que és absolutament inútil, absolutament que no aporta res a la persona que està a l'altra banda del mitjà, no? o arriba a aquest mitjà. O rep la informació d'aquest mitjà. No aporta absolutament res. Però, clar, aquesta banalització de la informació, aquest no aportar res, sí que, com de la forma que ho fa, que es fa, sí que serveix per al control social. Com s'exerceix aquest control social? Anant als elements més primaris de la gent. Atacant d'alguna manera la debilitat de les persones, que és el món dels sentiments, el món de l'hedonisme. No? I clar, això és el que ells realment ataquen. Aquí és on ells fiquen la cullerada. I què volen amb això? Banalitzar les relacions humanes, banalitzar les relacions interpersonals. D'alguna manera, convertir la realitat en un món banal, en un món on no hi ha res interessant, que no vagi més enllà de la vida privada d'aquestes persones, descontextualitzant totes les seves realitats. I, d'alguna manera, la gent cau en aquest parany com a forma d'entreteniment. Com a forma d'entreteniment. I aquesta forma d'entreteniment no és res més que una forma de dominació, que una forma de control, que una forma de sotmetre a la gent a les misèries d'altra gent que no tenen res a veure amb la seva vida. És a dir, gent absolutament aliena a la seva vida. Són formes, jo considero, formes d'alienació que el sistema fa servir per poder tenir control sobre la població. Des del punt de vista del que és informació en general, jo penso que és subtil. És a dir, tots ells, tots, des de la Sexta fins a la Razón, per exemple, des de la Sexta, des de Telecinco, per dir, no? Tot aquest mitjans defensen el mateix sistema, el mateix model econòmic, és el capitalisme, un capitalisme globalitzat, inhumà, destructor del món, destructor de les persones, ells defensen aquest sistema. Llavors, les diferències són simplement, de control de poder, de gestió de poder, de suport a diferents grups de poder polític o de poder econòmic, però en realitat tots defensen el mateix esquema, que és el model en què vivim. Com aniria en el cas nostre? A veure, una diferenciació clara són els mitjans que serien més propers al que seria el partit del govern, en aquest cas, en el 2013, doncs el Partit Popular, que serien clarament la Razón o l'ABC, d'una banda,
tindríem aquests mitjans, tindríem mitjans més propers al Partit Socialista, com seria en el cas de Público, per exemple, o com seria en el cas de les televisions, doncs la Sexta, o tindríem, per exemple, posicions ambigües properes en altres temps al Partit Socialista, com era el País. En definitiva, tots aquests mitjans, per dir uns quants només, clar, això és entrar en tota l'estructura mediàtica, fusions i refusions entre ells, no? És a dir, els mitjans, tots els mitjans, defensen el model capitalista globalitzat. Tots, i tot el seu discurs va al voltant de mantenir aquest sistema. Uns acceptant-lo plenament i altres simplement matitzant alguna de les injustícies que produeixen aquest sistema en el que vivim. I després el que fan és donar recolzament a uns grups polítics o a uns altres. Que aquests grups polítics, uns o els altres, el que fan en realitat és afavorir els interessos econòmics de grups empresarials, de grups de comunicació, de grups d'inversió, de grups particulars que tenen aquests interessos. Els mitjans de comunicació tenen com a objectiu dir que aquest és el millor món possible i que no hi ha alternativa a aquest món. I ho diuen dia rere dia, any rere any. 24 hours non-stop. És a dir, 24 hores tot el dia dient-nos no hi ha alternativa, estareu sense feina, no tindreu diners per menjar i la gent que vulgui canviar aquest món no se'n sortirà. Que tenim darrere de cada grup d'opinió, tant sigui mitjà escrit o mitjà televisiu o mitjà radiofònic, hi ha aquests grups que dic, aquests grups de comunicació. I darrere d'aquest grup de comunicació, evidentment, els recursos financers moltes vegades arriben del sistema, ha arribat del sistema bancari, de diferents estructures bancàries, de diferents grups de financers, grups d'inversió. Clar, concretant, no, jo no te sabria concretar, sincerament, ara mateix. Ara, el que sí que puc dir-te és que darrere de cadascun d'aquests hi ha aquests interessos bancaris i podríem anar a que és el que s'hauria de fer, a dir aquests són els que mantenen aquest mitjà de comunicació. Ara, la relació, el que sí que podem saber, i clar, ja dic, s'hauria d'estudiar a fons, jo no tinc la situació ara per concretar-te-la, ara el que sí que sabem és la relació directa entre mitjans de comunicació i món financer. És a dir, sense recursos financers els mitjans de comunicació no es poden mantenir, no tenen la possibilitat de créixer. Llavors, caldria potser concretar-ho això ja dic, això sí que seria una feina més puntual, no? Sí, però pots imaginar-te que el Banco de Bilbao, el Banc de Santander, moltes vegades jugarà a diferents... que no s'havia dit els percentatges, que sí que vols dir que és la intervenció del Banc Santander, el Banc Bilbao i Vizcaya, l'antiga Bankia, tots aquests mitjans, la Caixa de Catalunya, tots aquests mitjans, evidentment, que intervenen a diferents mitjans. Clar, hem parlat, a grosso modo, dels mitjans a nivell estatal. A nivell de Catalunya tindríem la mateixa jugada, és a dir, hi ha mitjans més propers, o si parlem de la Vanguardia o parlem, no sé, seria més proper als interessos del partit del govern, Convergència i Unió, per exemple, i si parléssim, per exemple, del periòdico, doncs més proper, o ha estat fins ara més proper, el que seria al voltant del Partit Socialista i el seu entorn, no? Que tot això està en un moment de canvi, un moment molt dinàmic, molt de canvi. Aquestes empreses que dediquen a recollir el que passa als jocs, tot el que està passant, aquestes empreses que dediquen a recollir-lo, després el que fan és elaborar aquesta informació per oferir-la als mitjans de comunicació. Evidentment, qui recull la informació tria el que vol recollir, tria el que vol explicar. No ho tria tot, tria una part d'aquesta informació. Això és la primera qüestió. La segona qüestió, aquestes agències que trien aquesta informació, que la elaboren, que fan un text i que després el passen a distribuir, evidentment aquest text que distribueixen, si el volen vendre, ha de tenir un contingut d'una manera determinada. Si dediquen, per exemple, una agència que es dedica a mitjar, una agència que dedica a la premsa del cor, evidentment aquesta informació que donarà aquesta agència serà una informació molt lligada
molt lligada a els interessos del que s'està fent en aquell moment. Si és una informació lligada a interessos econòmics, a interessos polítics d'un partit determinat, anirà adreçada, anirà analitzada, anirà treballada al voltant d'aquest grup de pressió, d'aquest grup polític, d'aquest grup social. Per què? Perquè viuen d'això, viuen de vendre, però viuen també de construir la realitat. El que estan fent les agències és construir la realitat. Quan trien una informació, quan l'elaboren d'una determinada manera i quan la donen a un determinat grup, el que estan fent és construir una realitat, la realitat que aquest grup vol tenir. És a dir, el grau de llibertat d'aquestes agències és molt limitat. Sobretot les agències que es dediquen, que viuen, és a dir, les agències que no són agències alternatives, són agències que viuen de vendre aquesta elaboració que fan de la realitat que ells diuen informació, que en realitat és manipulació, amb un grau més gran o menys, més gran o menys, però una manipulació d'aquesta informació. Hi ha agències que fan una feina més correcta, hi ha agències que fan una feina més correcta, però en conjunt, la majoria d'agències el que fan és vendre un producte. Aquestes agències, si parlem a nivell local, són unes agències més petites, podríem parlar d'Europa Press, per exemple, l'agència EFE, totes aquestes agències a nivell local el que fan és, d'alguna manera, distribuir la informació que els ha arribat en l'àmbit local. I aquesta informació moltes vegades són simplement comunicats de premsa. És a dir, quan parlem, per exemple, i després en parlem de la internacional, quan parlem, per exemple, de qualsevol fet, hi ha la versió, evidentment, del poder i la versió de la ciutadania. Hi ha, en qualsevol cas, una manifestació que ha acabat amb algun, imaginem, un llançament d'ous o llançament de pintura. Clar, des del punt de vista de l'agència, el que acaba recollint és la informació que els arriba de la policia. És a dir, el que fan és recollir els comunicats de premsa. I a partir d'aquest comunicat de premsa, el distribueixen. Què fan la resta de periodistes que reben aquesta informació? Simplement reproduir aquest comunicat de premsa. Reproduir aquest comunicat de premsa de manera idèntica. Qui s'atreveix a consultar a les persones? Qui s'atreveix a consultar a, imaginem el cas de Marina Deda, o imaginem el Canyamero, o imaginem a Extremadura quan hi ha una ocupació d'una finca? Quanta gent va preguntar a la persona que fa aquesta ocupació? Molt poca gent. En definitiva, això a nivell local, a nivell mundial, molt més brutal. És a dir, no hi ha recursos, totes les agències, a nivell, una agència d'un país petit que vulgui fer-ho bé, imaginem que existeix una agència en un país petit que vol fer bé. Els recursos que té per poder fer-ho bé són recursos limitats. És a dir, no pot moure's pel món. Qui són les empreses que mouen pel món? Les grans cadenes informatives. Qui són aquestes grans cadenes? Qui són aquestes grans agències? Agències americanes, bàsicament. D'acord? Aquestes agències americanes que han tingut ara el contrapoder en algunes agències, per exemple, ara en parlem si voleu, però aquestes agències americanes són les que distribueixen la informació. I el que fan la resta de mitjans és reproduir-la, redactar-la al seu estil, adaptar-la al públic del seu país, però en el fons és reproduir el mateix discurs. I el discurs és sempre igual. Esto va bien, el capitalisme va bé, tenim algunes dificultats en alguns moments puntuals, però tot funciona, no? És una mica de Gran Hermano, no? És a dir, tenim guerra en Euroàsia, però el poder sigue bien gestionado, no padezcáis. I... Aquests últims anys, sobretot aquests últims 2 anys, jo crec que ha estat molt important. Anteriorment, Al Jazeera, però després d'Al Jazeera tenim la televisió soviètica, la exsoviètica, perdó, no està parlant jo soviètica, és el mateix tarannà de l'agència, és el mateix tarannà d'aquella agència, però bueno, això... Tenim d'una banda, l'agència RT, l'agència aquesta soviètica, no? Tenim d'altra banda l'agència de comunicació xinesa, CCTV, i altres cadenes, no? També Hispan TV, per exemple, i algunes altres cadenes com va ser Telesur. Doncs aquestes cadenes han començat a jugar aquest paper. Quin paper? Un paper de, evidentment, de combat ideològic. No sé si parlarem d'aquest tema, però el periodisme i el que hem fet des de Caos i d'altres mitjans de comunicació, el que fem és batalla ideològica. I aquestes agències, i hem de parlar clar, poden agrupar-se més a la realitat que les agències americanes? Jo crec que en alguns aspectes sí, però no hem d'oblidar que totes aquestes agències
tenen un trasfons ideològic. Igual que podem explicar nosaltres del nostre punt de vista, del nostre punt de vista, qualsevol fet, igual que expliquem del nostre punt de vista, les agències evidentment donen el seu punt de vista. I quan un explica del seu punt de vista, intenta sortir com a mínim decentment. Hi ha gent que es passa, no?, i que intenta sortir molt bé i potser exageradament bé, i altra gent que intenta sortir, bueno, doncs decentment. En tot cas, la realitat se relabora. I aquesta relaboració, torno a dir, aquestes agències, totes aquestes agències noves que han sorgit, també relaboren la realitat al voltant dels seus interessos econòmics i polítics. En definitiva, els mitjans de comunicació a nivell mundial repeteixen com a lloros tota la informació que arriba de les agències internacionals a les seves redaccions. És el que fan. Igual ho fan a nivell nacional les agències locals que ho fan a nivell mundial quan parla de temes internacionals. Molt poques vegades hi ha periodistes sobre el terreny que puguin fer una tasca diferent. La informació és poder, tothom ho té clar. És a dir, si jo tinc qualsevol informació d'un negoci que es pot muntar o d'una informació més banal, doncs la puc utilitzar per dues coses. Una, si la impartiria aquesta informació i dir, bueno, així són les persones, no? Mira, aquesta persona, això no ho trobo bé, etc. O puc fer-la servir per dir, tu fas les coses d'aquesta manera i això no és correcte. O puc fer aquesta informació per dir, si vols que aquesta informació no surti, dona'm alguns diners. No sé si m'explico. Els mitjans fan igual. Els mitjans fan igual. Quan el poder aquesta informació que té, que ell mateix ha generat, no vol que sigui coneguda, això surt del món de la informació i entra en el que és el secret. Doncs tot el que el poder considera secret mai s'escamparà. I aquesta és la veritable informació. Aquesta és la veritable informació. El que ha de fer el periodista és buscar això. El que el poder no vol que sapiguem, o el poder o qualsevol persona no vol que sapiguem, és el que és important per la gent. Parlem, evidentment, d'aspectes polítics, no tan personals, si m'explico, d'aspectes polítics, econòmics, de gestió, és a dir, el que amaga el poder és el que interessa. Quan algú es fa amb aquesta informació, la fa pública, evidentment aquesta persona és un enemic a destruir. I la prova la tenim en Snowden, no? És a dir, està allà a l'aeroport de Moscou per haver demostrat el que molt sabem, és a dir, que ens escolten, que controlen la informació, això ho sabem. Però el tema no és saber-ho, sinó poder demostrar-ho. Ara tenim la demostració efectiva de que això s'ha fet. I aquesta demostració efectiva de que això s'ha fet és el que no pot permetre l'estat nord-americà, ni el nord-americà ni qualsevol altre estat. És a dir, el capitalisme global i els diferents espais de poder no poden permetre que això es faci, no poden permetre de cap manera. I la contundència davant d'aquestes persones és evident. El cas del sud del mining, és clar, és a dir, aquesta persona no sortirà mai més de la presó. Hi hauria un cataclisme als Estats Units d'una mena de malaltia democràtica que pogués sortir el mining, pogués acabar sortint al carrer. És a dir, perquè, els torno a repetir, els estats no volen que el que és important surti a la llum pública. I el que és important pels periodistes, el que l'estat no vol que surti, això és la informació, això és el que els interessa a la gent. Són banals, no hi ha context històric, no hi ha context social, no hi ha context polític, no hi ha context del moment. És un conjunt d'esdeveniments sense anàlisi. Ara ha saltat aquell allà, ara ha saltat l'altre allà. I per què serveix això? Ara estan cremant una ambaixada, ara hi ha hagut un tiroteig al mig de Mogadiscio. I què? Què sabem d'això? Què en fem d'això? L'única conclusió és dir, oh, quin món tan violent, quin món tan brutal en el que vivim. Però d'això no en traiem res. I no hi traiem perquè és que no els interessa explicar. El veritable periodisme és el que, torno a repetir, el que agafa la informació que no vol poder o que tinguem i l'analitza, l'explica, la transmet, la fa comprensible a la gent. I això és el que no volen. És a dir, el mitjans de comunicació, l'única cosa que fan és transmetre un conjunt de fets sense anàlisis. No dic que tots ho facin,
però la immensa majoria de mitjans ho fan. I quan dius per què, és que no hi ha temps, és que no hi ha possibilitat d'anàlisi de profunditat, és que a la gent no li interessa. Això són per altres tipus de premsa. Això l'Eus té en el món diplomàtic, o l'Eus té en les revistes especialitzades, no? I amb aquesta sensació, et dones amb aquesta sensació de manca d'informació. Fa uns anys, no? Ja fa potser 15 o 20, no? Quan van sortir aquests periòdics que eren gratuïts, quan la gent els llegia, els mirava, eren pràcticament el titular i res, és a dir, el titular i res. I la gent els semblava que era interessant, era una forma d'estar informat. I estar informat era dir, sí, sí, han posat la bomba, sí, sí, ha hagut un terratrèmol, sí, sí, hi ha hagut 5.000 morts. Però per què, com, quan? És la pregunta bàsica del periodista, no? Com, on, per què, a qui beneficia, això no interessa. És societat de l'espectacle. La informació, avui en dia, igual que quan parlaven abans de la premsa rosa, és un espectacle d'entreteniment, entretenir a les persones, entretenir-les per alguna manera, mantenir-les al marge del pensament, mantenir-les al marge de la realitat, i que no s'amoïnin del que realment és el que és important. Què és important avui en dia? Que no tenen feina. Que els nanos no tenen diners per estudiar, que la gent està a l'atur, que els pensionistes estan en males condicions, etcètera, etcètera. I d'això no en parlem gaire. O ho fem tipus callejero, ha, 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 hi, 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 i no ens és útil. Aquest format que sembla que és molt realista, però en realitat tampoc aprofunditza massa. Ah, ho està passant malament, sí, sí, ja està. I ho estic passant malament perquè no tinc feina, perquè hi ha alguna gent que té molta més, alguna gent que acumula la riquesa en el nostre món, no? L'altre dia parlaven, la riquesa està potser no en les mans del 99%, però no s'allunya molt de la realitat d'això. La riquesa està en mans d'un 1% i no del 99% que són la resta de gent, no? I d'això és el que no interessa parlar, no? No interessa. No interessa perquè posa en perill el poder dels que manen. No per altra cosa. I la gent que treballa pels que manen posen en perill el seu lloc de treball. Vull dir, és una roda ben muntada. Sempre hi ha escletxes, I sempre algun dent es trenca i la roda rellisca. Clar, informar-se és una feina. És a dir, si algú realment vol estar informat de la realitat del que passa, més enllà del seu entorn més immediat, que pot tenir una informació directa, participant, assabentant-se, consultant, és molt difícil, és una feinada. És a dir, és una feinada informar-se. Per què? Perquè els mitjans de comunicació, en l'àmbit local haurien de fer una distinció, jo, i a mi crec que s'hauria de fer. En els mitjans locals hi ha sempre un espai per ser periodistes i per ser mitjans que donen, a veure, que tenen encara poden fer una miqueta de periodisme a nivell local, però no molt. I quan en fan, doncs alguns, com va passar amb els companys de l'Alvaro, no? I de Café en Gent, no? Doncs acabes a la presó. Però això, acabes jutjat, no? En el cas de l'Albà, no? Que acabes jutjat i acabes amb un problema judicial que, bé, finalment te'n surts, no? Te'n surts pagant una multa, però bueno. En tot cas, dic, hi ha aquests espais, però en realitat són molt pocs els espais. Informar-se avui en dia al món capitalista és una feina. Qui vulgui estar informat ha de treballar com si fos un periodista. És molt difícil. Llavors, quina alternativa? Alguna alternativa tenim, que són els mitjans de comunicació alternatius. L'alternativa és mitjans de comunicació alternatius. Jo dic mitjans de comunicació, que podem tenir aquest mitjans de comunicació un abast més local o més internacional. Podem estar en paper escrit o podem estar a internet, però aquesta informació pot arribar a la gent, però és difícil, s'ha de cercar. No és fàcil obtenir-la, s'ha de cercar. I en el cas d'internet, torno a repetir, aquests mitjans que podem accedir a ells i que tenen una certa qualitat, una certa qualitat. En el cas de Catalunya o en el cas de l'Estat espanyol, doncs podríem parlar des de la premsa escrita, per exemple, la gent de Diagonal o la gent de la Directa, una premsa de primera qualitat. Pel que fa al tema, internet, doncs tenim Rebel·lió, tenim Caos en la Red, també tenim la Directa i altres mitjans de comunicació que són alternatius, que no estan lligats directament a cap partit polític, perquè després tenim informació de partits o d'organitzacions o premsa més lligada a un corrent ideològic que un altre, no? Però mitjans més oberts són aquests, no? I clar, on arriba molt poca gent, arriba a un públic molt, molt, molt minoritari. I
la gent no el coneix, la gent no coneix aquests mitjans. Ara, que sí que hem comprovat, la gent que estem en aquests mitjans, que quan qualsevol problema que important, la gent surt a la xarxa a buscar-la. Hi ha hagut jo penso que aquest últim 2 anys, sobretot, ha hagut un nou esclat, perquè la gent pugui estar informada, que és el tema de les xarxes socials. És a dir, a partir de les xarxes socials, la gent ha pogut començar a conèixer aquests mitjans de comunicació. Nosaltres ho hem comprovat al cas de Caos, no? És a dir, com en els últims 2 anys ha hagut un increment de lectors. Ha hagut un increment de lectors al llarg de tota la història de Caos, fins a arribar als 16 milions de lectors anuals. Doncs, ha hagut, a partir del que seria aquestes xarxes socials, parlem de clar, Twitter i Facebook, per exemple, doncs arriba aquesta informació a partir d'aquesta connexió. Però a quin sector arriba? A gent més jove, a gent més dinàmica. A la gent més gran realment està aïllada d'aquest món de la informació. I tota la que rep, la rep mediatitzada per la televisió, la rep mediatitzada per la ràdio i la rep mediatitzada pels diaris. És a dir, és molt difícil informar-se en el món occidental, informar-se amb una informació veraç, de qualitat i que aporti coneixement, és molt difícil. Per no dir gairebé impossible. La idea fonamental era, hem de ser autosuficients. Si volem explicar les coses, nosaltres som treballadors, som estudiants, som gent de bar. Si volem explicar les coses sota l'altre punt de vista, hem de ser autosuficients, no hem de dependre de ningú. Igual que els mitjans del poder, les grans multinacionals, els grups mediàtics, els grups econòmics, tenen el seu mitjà de comunicació, els quals mantenen amb la seva publicitat, mantenen amb els seus diners directes, etc etc. Nosaltres hem de tenir la nostra gent. I la nostra gent qui és? És el poble. Quan parlem del poble, que nosaltres parlàvem dels treballadors, el conjunt de treballadors i treballadores, no? I era obtenir els recursos d'aquesta gent. Treballadors, estiguin en atur, estiguin sense atur, estudiants, les classes populars. És la nostra llei que ens havia de donar aquest recurs. Com comencem? Comencem al barri de Can Anglada. I al barri de Can Anglada comencem fent ràdio, que era Ràdio Cau. I la idea era donar veu a la gent. Això no estava en aquella època de moda. I donar veu a la gent vol dir que la gent expliqués les seves històries, les seves vivències, els seus problemes. I nosaltres simplement el que fèiem era agent de transmissió. I explicaven alhora els nostres problemes, les nostres qüestions, les nostres vivències, les nostres idees. Quin és el canvi que ha hagut, que va passar de Caos, que era el 1987, fins al 2001, que entrem al que és internet? Ja es van a produir a la mateixa ràdio, és a dir, van passar de recollir informació, simplement, i de donar veu a la gent sense veu, a crear pensament, a crear plantejaments alternatius, a fer-los públics. És a dir, el mitjà de comunicació es converteix en una eina que dona alternatives, que dona pensament, no nosaltres, que sí, també, sinó la gent organitzada. És a dir, recollim la veu de la gent, però la gent organitzada, i donem alternatives. I des de la ràdio, des dels espais de la ràdio, per exemple, de Ràdio Caos, i des dels espais de Caos en la Red, doncs es generen debats, debats sobre el moviment sindical, debats sobre una vaga, debats sobre cultura, intervencions, debats en online i debats en directe, vull dir, gravats i transmès en stream. És a dir, tota una sèrie d'aspectes que ja passa de donar veu a tenir veu pròpia, a intentar explicar d'alguna manera com pensem, com veiem les coses. I aquest és el procés que hem tingut. Com sorgeix aquesta necessitat? Perquè donant veu a la gent, faltava el següent pas, és què en fem amb aquestes veus? Què en fem de les queixes de les persones? Per què serveix? Si no canalitzem la veu de la gent, què en fem d'aquesta informació? Què en fem del que ens expliquen? Doncs la idea era fer alguna cosa, i fer alguna cosa era generar a partir de Caos, tant Ràdio Caos com Caos en la Red, relacions, interrelacions entre moviments, entre persones, de manera que es puguin organitzar coses. I jo moltes vegades ho dic amb humilitat, no? És a dir, tot aquest procés de reforçament de la unitat de les esquerres, tot aquest reforçament que ens ha dut, doncs, en el cas de Catalunya, doncs, a diferents grups polítics que tinguin una presència, en el cas, per exemple, jo parlava clar, en el cas de la CUP o inclús altres forces, no? Altres organitzacions d'esquerres que s'han unides o altres experiències de lluita unitària, l'espai de Caos ha estat molt útil,
perquè allà ha hagut la possibilitat d'intercanviar aspectes, formes de veure les coses, des del punt de vista d'organitzacions més llibertàries, més caràcter marxista, independentista, és a dir, tot això que ja havia passat a Caranglada als anys, a partir del tema de la OTAN de 85, quan ja vam començar a trobar-nos a dir, o aquí fem alguna cosa, començarem a unir, anem treballant junts, o això no ens sortirem. Doncs jo penso que els mitjans de comunicació han servit per això, per donar recolzament a tots aquests processos que ha hagut d'intentar construir alternatives unitàries. No només en el terreny polític, que és el que t'he explicat ara, sinó també en el terreny cultural, el tema de mitjans de comunicació, també en el terreny, en el terreny educatiu, també en el terreny del moviment veïnal, etc. Jo crec que en diferents terrenys ha estat útil per aquest debat, no? Aquest debat. En el terreny juvenil, del món juvenil, en el terreny de la lluita pels drets socials, pels drets cívics, el tema de l'habitatge, vull dir, tota una sèrie d'aspectes, activitats sindicals, tot és d'aspectes que la pàgina ha estat important per això, no? És a dir, d'aquí he fet molta vegada la criminalització que hem patit, no? És a dir, doncs, quan les vagues o quan, doncs, bueno, l'amenaça de tancament que vam tenir per part de l'administració catalana, no? Municipal de Barcelona i amb altres grups, no? Que van intentar, doncs, plantejar el tancament de caos, no? Bueno. La independència i la llibertat de caos la dona que la dona la gent. La dona la gent. I no dependre de recursos econòmics aliens, ni publicitaris ni financers. Quan parlem de mitjans alternatius i mitjans lliures, vol dir perquè recullen, en el cas de caos, no? Recollim una miqueta tot el ventall de les posicions polítiques antagòniques. I quan dic tot el ventall, dic tot el ventall ideològic, però també el ventall que seria, per exemple, de grups d'edat, que seria el ventall de grups, de grups lligats als nivells d'estudis, per exemple. És a dir, si comprovem a caos, no?, que podem tenir des d'una persona de 18 o 20 anys fins a una persona de 65 anys. Tenim gent que col·labora, doncs, al voltant de 20 anys i gent de 70 anys. Tenim gent que ens llegeix o que fa comentaris o que dona recolzament econòmic a la pàgina, que és la forma de subsistir, i de fer-nos lliures, no dependre de ningú, que és el que t'explicava al principi, és a dir, som mitjà lliure perquè només depenem de la gent i ningú ens pot dir què és el que hem de dir. No tenim publicitat, no tenim diners de cap organització política ni de cap organització sindical, i quan hem rebut ajuda d'algunes organitzacions d'aquestes ha estat molt diversificada i sense cap interès, vull dir, campanyes en les quals participen altres organitzacions, com pots imaginar, que són petites, que no tenen, en les quals molts de nosaltres estem militant i molts de nosaltres militem en organitzacions diferents i estem a caos, no? Vull dir, hi ha el moviment llibertari, hi ha que està el moviment independentista, hi ha que està el moviment, doncs, més clàssic del no, del marxisme del nostre país, no, dels partits. El primer debat és que és el concepte de crisi, no? És a dir, crisi és per nosaltres, crisi és per la gent que no té feina, crisi és per la petita empresa o el petit autònom que ha de tancar. Les grans empreses, els bancs, la crisi que han patit és mínima. És més, quan han patit aquesta crisi, el que han rebut són ajudes estatals a tot el país de la Unió Europea i d'altres llocs del món per poder sortir-se'n. És a dir, el capitalisme, l'única cosa que fa és generar riquesa per beneficiar una minoria. I es pot generar riquesa sempre, sempre. A la guerra, quan parlem a vegades, la gent diu, s'alumna una vegada, diuen, a la guerra tothom perd. No, a la guerra no perd tothom. La gent que es dedica al comerç d'arma guanya durant la guerra. A la crisi capitalista que estem avui en dia, tothom no perd. Les privatitzacions de tots els serveis públics generaran uns recursos econòmics i financers impressionants. On és la crisi per a aquesta gent? On és la crisi per a la gent que es farà amb els hospitals públics de Madrid o que s'ha fet amb part dels hospitals públics de Catalunya? Quina crisi! On és la crisi per a aquestes empreses de gestió, per exemple, del món educatiu o del món sanitari, que reben de l'Estat uns diners per gestionar un servei que és públic i d'aquests diners no els gasten tots i una part passa directament al seu fons de beneficis? O on estan els diners, els recursos que aquesta gent té i que van als paraïsos fiscals? El capitalisme és un sistema que té crisis cícliques, crisis de creixement
però no crisi de sistema. I en aquesta crisi de creixement, alguns capitalistes poden caure. Alguns capitalistes poden caure, però el sistema no cau. I la generació de riquesa continua. I sempre és la mateixa forma de generar riquesa. A partir, parlem amb expressions antigues, a partir de l'explotació de la majoria de la gent. Perquè no podem dir que no és una explotació que una empresa privada es quedi un hospital, li doni l'Estat, doncs imaginem 2.000 euros anuals per gestionar per persona que té, que està escrita aquest hospital, es gasti 1.200 i els altres 800 passin a la seva butxaca. No sé com diríem això. Podríem dir pràcticament que és un robatori, no? O que un senyor que treballa en una banca privada, doncs acaba, quan entra en crisi aquesta banca, tanca la banca i aquest senyor se'n va, doncs, amb 4 o 5 o 6 o 8 milions d'euros. Això ha passat, eh? I crisi és per ells, la crisi. Per ells no és la crisi, no? La crisi és pels treballadors, les classes populars. Quan acaba la dictadura franquista, hi ha un retrocés important del que serien les forces alternatives. Hi ha una arribada al poder d'un sector, que és el Partit Socialista, evidentment un petit espai de dretes, un cert temps molt curtet, neofranquista, però després arriba el Partit Socialista. I arriba una política, que és és la primera tongada neoliberal. És a dir, que se'n recordem tots els xagres, feu diners, feu creixement, i fent diners i feu creixement donareu, doncs, feina per tothom. En aquells anys, la mobilització popular va ser bàsicament per resistir a la destrucció de la feina pública, a les privatitzacions dels sectors públics, al desmantellament del sector industrial espanyol. Quan acaba aquest procés, que acaba i dels anys 90, ha continuat sempre, quan acaba aquest procés, el moviment popular ha quedat molt malmès. És a dir, l'activisme social era molt reduït, molt reduït. És a dir, vam passar una travessia del desert, pràcticament des de l'any 85 amb el tema de l'OTAN, que hi havia una certa revifalla, fins als anys 90, molt minoritari, i molt poca resposta. Després tenim la segona tongada, l'arribada del Partit Popular. El diner fàcil, l'arribada de capital estranger i el creixement econòmic especulatiu. Bueno, la falsetat aquesta de nosaltres van generar feina, clar, si jo et vaig donant diners, tu vas anar al restaurant cada dia, però quan jo deixo donar-te diners, tu no t'has d'endropar al restaurant. Doncs quan en aquest període del Partit Popular és la segona tongada. Entrem en una política netament neoliberal. Aquesta política netament neoliberal és la que va enganxar a un, jo penso que a un percentatge important de la població. Un percentatge important de la població. Que pensava, que creia, que aquest capitalisme els duria a un món millor. A viure com vivien en els anys, a viure d'una doncs manera semblant a altres llocs on els recursos econòmics són molt més importants. Perquè tenen una base sòlida. En alguns llocs, l'altra vegada una base poblativa, per exemple el petroli. Doncs la gent pensava que podia, que això es mantindria, no? Molts estaven farts de dir, això és una bombolla, això petarà, això ja ha passat al Japó, això ha passat als Estats Units, això ha passat a 40.000 llocs, no? Però no, evidentment, quan un està a la festa i bevent i gaudint, doncs no li expliquis històries perquè no t'ho vol sentir. Llavors, quan això s'acaba, hi ha un cert tipus de gent que els hi han dit, vostè estudi, vostè preparis, estudia, prepara-te, aprèn idiomes, fes màster, fes cursos, que quan acabis te'n sortiràs. I tota aquesta generació, entre 25 i 35 anys, que ha fet tot el que li han dit, que recorda una miqueta la generació del cap del 29, tota aquella gent, aquells bons americans, que van anar on s'hi deien, ara has d'anar a Europa, a donar trets i acabar a lluitar al costat de França i Anglaterra contra les potències centrals, contra el Kaiser, que és un element terrible. I quan va venir diu, ara treballeu dur, que si treballeu dur us en sortireu. I quan arriba el cap de 29 diu, anàvem tots els carrers dient, dame 10 centavos, hermano, para poder comer.
he hecho todo lo que me han dicho, he fet tot el que m'han dit i no... Entonces aquesta gent, és la, jo penso que una part d'aquesta gent és la que van trobar-se a les places, no? Una part d'aquesta gent que havia fet tot el que li havien dit i la realitat promesa no arribava. Llavors, que aquesta gent, hagi pres consciència ideològica en el seu conjunt, jo crec que es va prendre consciència, una consciència ideològica que aquest sistema no funciona, que aquest sistema és brutal. Ara, el que no s'ha pres consciència és de com canviem aquest sistema i què en fem per canviar aquest sistema. La individualització, l'individualisme, la equidistància, la banalització de les lluites, això ha calat molt profundament en la gent. Però malgrat tot, jo penso que no podem ser pessimistes, perquè si torno a recordar els anys aquells del final de la dictadura, els anys 80-90, quan no hi havia res, eren terribles. És a dir, ara tenim mobilitzant-se poca gent i molt clarament, poca gent de moment. Aunque hem tingut moments puntuals, altres hem tingut manifestació. Mira, ara farà pràcticament un any de 12.000 persones al carrer. Doncs aquestes mobilitzacions són contínues. El tema de l'habitatge, el tema de la sanitat, el tema de l'educació. Ara què passa? Que són minories. No aconseguim convèncer el conjunt de la gent de que es pot canviar les coses. Quan el sistema entra en crisi, recordeu, allò de refundar el capitalisme, semblava que podíem acabar amb aquest sistema, no? El sistema és molt poderós, és molt potent, i és difícil d'acabar. I la gent encara no té la consciència de que realment pot fer-ho. Jo penso que ha augmentat la idea en el conjunt de les persones de que alguna cosa es pot fer. La batalla ideològica contra el capitalisme no l'hem acabat de guanyar, perquè jo crec que la guanyarem i la podem guanyar. Avui en dia, la gent del 15M, que encara està fent activitats, tot el moviment de l'habitatge, tot el moviment de sanitat, tot el moviment d'educació, tots els nous moviments aquests polítics, que si la candidatura d'Unitat Popular, que si la Teresa Forcades, i tot això són elements que abans no teníem. És a dir, no us en recordeu, era organitzar un míting del que fos i érem sempre els mateixos. I és ara mateix i trobar molta més gent de la que tenies abans. Molta més gent de la que tenies abans. És a dir, hi ha una possibilitat de resposta de la gent. El que passa que encara és matitzada. I ara m'agradaria dir una cosa, per què és matitzada aquesta possibilitat de resposta? Hem parlat d'individualisme, hem parlat de l'equidistància, hem parlat del despreci de la política, tots són iguals, quan tots no són iguals, però també he parlat d'una qüestió que jo penso que és important, que és la mentalitat de derrota. És a dir, jo crec que una part dels partits polítics més clàssics i dels sindicats majoritaris s'ha instal·lat la mentalitat de derrota. És a dir, no podem fer res, això és el millor que podem aconseguir, fins aquí hem arribat, intentem agafar el que podem d'aquesta situació, i aquesta mentalitat, que jo dic mentalitat de derrota, és el que ens portarà, o el que s'està portant a una derrota, a una clara derrota. I això ho dic a Terrassa, per exemple. És a dir, vam organitzar doncs, unes taules i estaven pràcticament tots els partits polítics, tots els sindicats d'esquerra, bàsicament. Vull dir, des de l'esquerra més moderada, inclús el Partit Socialista, fins a l'extrema esquerra, tots junts, i vam mobilitzar gairebé 12.000 persones. I això s'ha anat diluint i ha quedat reduït, doncs això, ja dic, el tema de la CUP, el tema del punt de vista polític, el tema de la CUP, el tema de les Forcades, el tema del grup de cultura del 15M, alguns moviments doncs, puntuals, torno a repetir el que he dit abans, no? Educació, sanitat, habitatge, etc. Ha quedat reduït això, perquè s'han instal·lat en la mentalitat de derrota. I és un moment justament de lluitar i amb ganes. I això és el que no hem aconseguit que aquestes organitzacions donin el pas. Quan l'han donat, la gent ha sortit al carrer. Per què? Perquè la gent, torna a repetir, nosaltres som una minoria, i aquesta minoria informada i conscient no connecta amb la gran majoria que rep la informació a través dels mitjans de comunicació clàssics. A la península ibèrica arriba el món romà. I el món romà, quan cau, quan desapareix, ho fa de manera desordenada. L'arribada al poder de diferents grups, bàsicament, que anomenem bàrbars, no?
aquests, els visigots que diem, tenen un control del, del territori molt limitat. Un control del territori molt limitat. L'arribada posterior del món musulmà, la conquesta musulmana, és una conquesta que, d'alguna manera, igual que passava en el món visigot, ocupa tot el territori, i tampoc es genera una, es genera una realitat unitària. No hi ha una realitat unitària. Per què no hi ha una realitat unitària? Perquè es produeix diferents processos d'emancipació durant l'època feudal. D'emancipació vol dir, d'emancipació no seria concepte, seria, apareixen diferents processos, d'expulsió del món, d'expulsió del món musulmà que domina el territori, no? Aquests diferents processos que es donen a cada a diferents espais geogràfics tenen unes característiques pròpies en cada espai, Hauríem d'analitzar l'origen de la Corona d'Aragó, hauríem d'analitzar l'origen de Catalunya, hauríem d'analitzar l'origen de Navarra, l'origen de Castella, l'origen de Lleó. A cadascun d'aquests espais, que tenen en comú que han estat cristianitzats, és l'única cosa que tenen en comú, en aquests espais, perquè ni llengua tenen comuna, en aquests espais hi ha un procés d'intentar doncs, construir el seu, bastir el seu món, això que deien, no? En el cas de Catalunya, doncs a partir de la marca hispànica, igual que passa en el cas d'Aragó, i en el cas de, Castella, a partir del Regne d'Astúries. Què passa? Que aquests territoris, van d'alguna manera creixent, no? Van expansionant-se al llarg de 8 segles. I són realitats molt diferents. Really? Què passa amb aquestes realitats diferents? Que quan es volen unificar realitats diferents és complicat. És a dir, des del mateix origen dels diferents regnes hispànics tenen característiques diferencials. Llengua, cultura, però també formes de govern. Les formes de govern a Catalunya no són igual que la forma de govern a Aragó o igual que la forma de govern a Castella. En el cas de Catalunya, tenim el sistema del pactisme, tenim el sistema de l'acord, en canvi en les Corts castellanes és un model molt més centralitzat, molt més centrat en la figura reial, etc. En canvi aquí, en el cas de Catalunya, quan hi ha unificació, per exemple, a Aragó, tenim una forma de veure, una forma política d'organitzar-nos diferent, és a dir, que respecta la peculiaritat de cada un d'aquests espais, més o menys, per entendre. Quan hi ha la unificació, el matrimoni Isabel i Fernando, Ferran d'Aragó i Isabel de Castella, quan hi ha aquesta unificació matrimonial no és i dinàstica, no és una unificació política ni de la gent. Aquesta unió de Castella i el Regne d'Aragó, en el qual està inclòs Catalunya, es fa de realitats polítiques diferents. Un model més centralitzat, un model més obert, més participatiu, en el qual la importància del sector burgès i la importància dels nobles és molt més gran que a Castella, on bàsicament és un model d'una monarquia més, podríem dir, autoritària. No és que la d'aquí fos però hi ha un nivell de control sobre aquesta monarquia molt més important. Aquesta península ibèrica sorgeix de manera diferenciada, no parlem ja del cas de Portugal, que esdevindrà a partir de 1640 ja un estat propi, però una nació. Doncs aquesta diferència, a partir del 1614, amb l'arribada dels Borbons, es pretén unificar tot el territori. Es pretén la unificació no només política, sinó també la unificació cultural, ideològica, lingüística, i evidentment hi ha una resistència que això es produeixi. I una resistència a diferents llocs, no només a Catalunya, aquí nosaltres, clar, nosaltres parlem de Catalunya, que hi ha hagut aquesta resistència, aquesta... uniformització, ha hagut aquesta resistència. Sí, a Catalunya sempre ha hagut, aquests 300 anys, una resistència a la uniformització, però també ha hagut a d'altres llocs, no només aquí.
Clar, nosaltres parlem, expliquem del nostre cas, però d'altres jocs ha estat similar. I és lògic. És lògic que hagi passat. Llavors, quan un pretén unificar coses tan diferents, quan un pretén unificar formes de veure les coses diferents, genera dificultats clares. Quan un pretén imposar a d'altres una forma de veure les coses, la resposta davant d'aquesta intent d'imposició, què genera? Doncs un conflicte que sempre és latent. L'ús del conflicte, anem al present, l'ús del conflicte, clar, aquest conflicte afecta a tothom, afecta al conjunt de la societat. Home, jo penso que afecta parcialment a la gent. Afecta parcialment si et diuen, doncs vostè ara aquí a l'escola doncs la farem i l'estem fent bé, l'estem fent en català, tothom parlem català i castellà, aprenent les dues llengües, i venen dient-nos que l'ha de fer d'una altra manera. Doncs això sí que genera enfrontaments que podria portar, genera discussions, genera debats que pot arribar a més gent, però el debat ha estat que volem continuar fent-ho d'aquesta manera. No sé si m'explico, intenten ficar-nos aquest debat i la gent diu no, volem fer-ho d'aquesta manera. La qual cosa vol dir que la gent no respon a aquest, no respon a aquest debat. Les nacions són construïdes per grups socials. Si la nació la construeix la burgesia, tindrà una característica. Si la nació la construeix el poble de manera democràtica, tindrà unes altres característiques. No és igual la nació cubana, penso jo, o no és igual d'altres nacions que ha hagut en el món i que han desaparegut, construïdes pel poble i amb ganes de construir una nació democràtica, participativa, justa, lliure, o una nació on la burgesia el que vol és construir una nació que sigui útil pels seus interessos. No? I en aquest cas estem en un debat de construcció nacional, evidentment diferenciada, perquè una construcció nacional d'una banda enfrontada al fet històric que s'ha hagut aquest enfrontament amb la forma de veure que té Espanya i que té Catalunya, i dintre de la mateixa Catalunya dues formes d'entendre. És a dir, volem construir una nació que sigui millor, més democràtica, una nació que sigui diferent a la que tenim, o volem construir una nació com la que tenim ara, però sense dependre, una construcció com la que tenim ara, però amb una bandera diferent. Això és el debat, no? que hi ha, que és el mateix. Des de mitjans de comunicació el que volem és una nació al servei del poble, al servei de classes populars, al servei de la gent senzilla.